Bon dia, moltíssimes gràcies. Durant una època es recomanava que els nadons dormissin de bocaterrosa. En un altre moment, els metges van veure que això provocava moltes morts sobtades i la recomanació va canviar. Es va estendre, doncs, el costum de col·locar els nadons panxa en l'aire. Però això, que ha evitat en un 40% els casos de mort sobtada, ha provocat un altre problema. No és ni de bon tros tan greu com l'altre i, a més, es pot evitar fàcilment. Estem parlant de la plagiocefàlia. Per parlar-nos d'aquesta problemàtica ens acompanyen un doctor, Santiago García Tornel, cap clínic de pediatria de l'Hospital Sant Joan de Déu, i el pare d'un nadó que va tenir plagiocefàlia, David Verde. Gràcies a tots dos per haver vingut al programa. Gràcies. Doctor, si li sembla, comencem pel principi, no? Què és això, aquesta malaltia de la que estem parlant? És una malaltia, això? No, no és una malaltia, és una deformació del cap que està provocada per la posició del nen. Fa anys, l'Acadèmia Americana de Pediatria, l'any 1992, va recomanar per la mort sobtada, que és nanos que es moren mentre estan dormint bocaterrosa, que canviessin de posició perquè es reduís la mortalitat. Llavors això va fer que els nanos tots dormissin en amunt. El nano, curiosament, quan neix, mai es posa amb el cap amunt, sinó sempre el gira cap a una banda o cap a l'altra. Ell mateix? Ell mateix. La gent té por de posar-los així perquè si regurgita, llavors que no tingui un risc d'expressió, però com es posa d'una banda i d'una altra, això no passa mai. El nano, moltes vegades, quan veu a la mare o està al costat de la mare, va agafant postures i es va posant sempre d'una banda perquè potser s'està acostumant o està millor, i aquesta pressió va fent que deformi el cap, un cap que estava, potser no tenia cap problema al moment de néixer, es comença a deformar, es comença a aplanar i es comença a deformar tot el cap i inclús la cara del nano. I això ha anat sorgint cada cop més des que s'ha fet aquesta recomanació. I aquesta deformació pot arribar a ser tan important que requereix uns tractaments especials. I la meva feina com a pediatre és previndre els pares que això té una solució molt fàcil. Molt fàcil de fer. Una prevenció facilíssima. De seguida parlarem d'aquesta prevenció. David, és el teu cas, eh? Al teu fill li va passar això. Sí, el meu fill va néixer en un part ràpid, sense cap problema, i va néixer amb el cap normal, rodonet, però al cap dels 2 mesos ja vam veure que el cap semblava que tenia una forma estranya, però no sabíem ben bé què passava. I cap als 3 mesos ja vam dir, ostres, està passant alguna cosa, aquest cap no és simètric, tenia una forma de meló. I vam començar a mirar per internet i vam veure que vam entendre el problema, vam veure quines mesures de prevenció s'havien de fer. Estem veient el teu fill ara, eh? Sí. Estem veient el teu fill. I les vam aplicar. I es va solucionar al cap de 3-4 setmanes, el cap tornava a estar bé. Però llavors va ser quan els problemes van començar, perquè ens vam oblidar del tema, vam dir, mira, ja està, se li ha passat, fantàstic, i llavors vam fer un viatge llarg, vam estar molt de temps conduint, el nen estava al cotxet, i no te n'adones si està moltes hores el nen estirat, sobre una superfície dura com és el cotxet del nen. I en 2 setmanes li va tornar al principi, i ens vam espantar. Li va tornar al cap a deformar-se. Va tornar a tenir la forma que tenia als 3 mesos. Clar, ens vam espantar i vam dir, ostres, això no pot ser, i vam anar... Mira, ara es veu claríssim, és això, eh? Aquest és el meu fill quan, en aquest moment que estava comentant, abans de posar-li la banda correctora que vam decidir posar, es veu que té un costat més pla que l'altre. Sí, més allargat. Perquè tenia una tendència a mirar cap a un costat, doncs aquest és el cas típic més comú de la plagiocefàlia. Clar. Doctor, deia això, que hi ha cada vegada més casos. Quan ha crescut en els últims anys? Un 300%. Un 300%? I això és evident perquè la postura que, com nosaltres hem insistit tant que el nano té de dormir en amunt per la mort sobtada i tothom, sempre hem recomanat també que dormin bocaterrosa, els canvis de postura, però els pares no s'atreveixen a posar-los bocaterrosa. I perquè la mort sobtada ha quedat tan gravat amb la ment de la gent que quan es poses bocaterrosa, el nano, perquè és un mètode d'estimulació, el nano aixeca el cap, reforça la columna, no fa pressió al cap sobre la part de darrere del clatell, el nano comença a plorar. Els pares que un nano plori, avui dia no suporten, perquè el niño sufre, o perquè el niño
Vull dir, ho passa molt malament. El nano, això és un tractament, una manera d'estimular-lo, posar-lo boca rosa, com heu vist en una foto, i el nano està aixecat, i nosaltres fa anys, els nostres avis ens feien fotos despulladets, amb el culet en l'aire, que és com es posaven. Primer, tots els nanos es posaven boca rosa, i no passava això. Es va recomanar la posició per dormir en amunt, llavors és quan ha sigut això que és molt important perquè, a més, és molt fàcil de previndre. Clar, per tant, el que hem de fer és anar-los canviant, Anar-los canviant. El nano té de dormir en amunt. O sigui, jo estic llançant un lema, que no és un lema meu ni res, però vull dir així, el nano, per dormir, boca amunt, i despert, boca avall. I així, d'aquesta manera, tu reparteixes i fas una miqueta de reforç de la columna i del cap, i el nano aixeca el cap i comença a intentar veure d'una altra manera. Per exemple, estant amunt, com ell diu perfectament, sempre es posa d'una banda a una altra i va agafar una postura còmoda per ell. Clar. És una cosa fàcil de detectar. A vosaltres no us va costar massa detectar-ho. Dic per als possibles pares que ens estiguin veient, de cara no s'espantin, no? Vull dir, és fàcil de veure-ho, això, en el nen. És important no espantar-se, i es veu. De fet, el cap hi ha dos casos. Un, que el cap sigui molt aplanat per darrere o pels costats, i l'altre és que sigui asimètric, vist des de dalt. El millor és mirar el cap del nen des de per sobre. Llavors es veurà, si té una forma rodoneta, doncs és normal. Si té algun costat pla, llavors és el moment d'anar a veure l'especialista. El millor és prevenir-ho, no? Fent això que ens comentaven de boqueta rosa i cap amunt i cap avall, depèn de si està dormint o no. Un cop ja li ha passat, com és el cas del teu fill, quines solucions tenim per solucionar això? Llavors, ara, precisament, jo penso que és millor que parli ell, perquè un cop ja ha passat, el primer, si prens mesures abans d'un temps, dels 6 mesos, moltes vegades espontàniament el nano es recupera i no passa res. Però ha passat de temps, com el cap es va fent cada cop més dur, llavors ja és més difícil que per si mateix es vagi posant en puesto. És molt tendre el cap d'un nadó? Sí, pot ser molt tendre, sí. I llavors és molt... Nosaltres, quan estem dins de la mare, quan el nano està dins de la mare, està comprimit pelut, per surt amb les cames tortes com si fos muntés a cavall, el nano pot sortir amb... Estem deformats, no malformats. Això és una deformació, d'una cosa que no la té i es va deformant. I llavors la tenim d'anar corregint una altra vegada amb un corrector que torna a posar a puesto el... Un casc corrector. Un casc corrector, que aquest és el cas que li va passar amb ell. Hem d'intentar evitar arribar al casco, perquè ja seria una última mesura que és molt espectacular, com ara veureu. I ell té un sistema també per mesurar el cap. Nosaltres la feina del pediatre és saber quan un nano d'aquests s'ha passat de temps i necessitarà una mesura correctora que, si no, després ja costaria molt d'arreglar. Què vau fer vosaltres? Explica'ns què ens has portat. Nosaltres vam fer primer les mesures correctores, que van funcionar, i com que vam tornar a tenir el problema, doncs vam posar aquest casco. Això és una banda correctora que, com es veu, aquí deixa espai al lloc on ha de créixer el cap del nen. De fet, s'ha de tenir en compte que és el cervell el que fa créixer el cap. El fet de créixer el cervell empeny els ossos cap a fora, i llavors, què passa? Per exemple, si podem veure això, si el nen el poses en una superfície plana, doncs es queda pla, i el cap creixerà amollat a la superfície on està. Però si el posem, per exemple, en una superfície tova o en una forma especial, com aquest coixí, doncs el cap queda rodonet i no té cap punt de pressió especial, amb la qual cosa el cervell pot expandir el cap de la seva manera. Ara dèiem que el cap és tou, de fet fa 1 mil·límetre de gruix quan el nen neix, al crani, i de fet és un cartílag, no és un os. No és os, encara no és os, eh? Sí, és molt, molt tendre, de fet amb la mà, si apretes una mica... I no estan junts encara, no? Exacte, les diferents parts dels ossos del crani estan separats, i això és un tema important, la craniosynostosi, que potser hauríem de parlar. Això sí que és un problema real i urgent de solucionar, que és quan les plaques craneals se solden abans d'hora i impedeixen que el cap creixi normalment. I en aquesta situació és molt urgent, s'ha d'operar
però passa, és molt estrany. És un cas... No passa tant com això, per exemple. No, en absolut. Llavors li vau posar això, aquest és el que va portar el teu fill, concretament. I suposo que cadascú és especialitzat, en aquest cas, no? Li han de fer a mida, específicament. Aquests cascos estan fets a mida, sí, evidentment. Són molt cars. Són cars. I són un trauma tant pels pares com pels nens. I la idea de fer la campanya de prevenció és evitar que s'arribi aquí perquè normalment no és necessari. No és gens agradable veure el teu fill amb un cas ja quan és tan petit. No, sobretot s'ha de fer un motllo de guix amb el nen, imagina't tot el cap i la cara del nen plena de guix, deixar-lo que s'assequi, treure-ho, i llavors fan aquesta peça a mida i llavors portar-ho 23 hores al dia, especialment a l'estiu, que és quan ens va tocar a nosaltres, el nen sua, s'ha de netejar constantment, desinfectar perquè creixen bactèries, és una mica... és dur. I els pares patim molt. Nosaltres, per exemple, la meva dona i jo no vam poder acabar el tractament perquè patíem molt pel nen. I se li estava arrugant la pella, de la suor, és dur. Llavors, és un problema tan fàcil de solucionar des del principi, si el dia que neix el nen s'explica, mira, aneu amb compte amb això, s'ha de girar el nen, s'ha de posar, girar-lo per dormir, o fer servir un coixí d'aquest tipus. Un coixí com aquest, eh? Sí, un coixí que té una forma especial ja per aquesta... Perquè llavors reparteix la pressió i no s'apoya sobre un puesto... Clar, que és el que hem vist quan feia... No té cap punt... I d'aquesta manera va repartir la pressió i llavors... I aquest coixí, també, nosaltres als pediatres recomanem que al nano no se li posi mai un coixí. El nano per dormir no té de posar coixí perquè un coixí tou podria posar-se a la boca i podria ofegar-se. Però això no és un coixí tou, això és un coixí rígid. Sí, és dur. Llavors el nano no es pot ofegar amb aquest tipus de coixí. És que també, a vegades, els pediatres fem coses molt generals i la gent s'ho pren de tal manera, diu, no pot coixí. Això és un coixí especial que té una rigidesa i unes característiques especials que fan que el nano no se'l pugui posar a sobre i mai es pot ofegar, inclús estant bocaterrós, és a dir, que no li passarà absolutament res. D'aquesta manera reparteix perfectament el pes que, com deia ell, i llavors evita, a part del canvi postural, a part d'agafar-lo en braços, perquè els nanos avui dia, com no hi ha iaies, el nano si calla i està aquí al llit, doncs ningú l'agafa, el deixa estar allà mentre aguanti. Això potser també ha fet el que hi hagués més casos, que no els agafem tant. Exactament. És a dir, una de les pors és que el nano no mimar-lo. El nano se'l té de mimar el recent nascut. I els 2 o 3 mesos ja el deixarem de mimar quan sigui més gran. Els 2 o 3 mesos tenim d'educar, però els 3 primers mesos té de mimar, perquè el pobre acaba de sortir de la mare, el punxa, no sé què, i el nano el tenim d'adaptar a la nostra situació, que es vagi acostumant a la vida externa, i després ja el posarem en ordre. I als 14 té d'estar allà, perquè si no, quan té 14 anys, llavors la feinada dels pares, ni cascos ni res. El pare té de posar un casco contra el fill. Exacte. Ens heu portat també, això què és, això que ens has portat aquí? Sí, això és un petit invent que hem fet per facilitar que els pediatres i els pares... L'has fet tu, aquest invent? Sí. Carai. Doncs per facilitar que els pares puguin mesurar ells mateixos i els pediatres quin és l'índex de deformitat que té el nen. D'acord? Doncs, és un simple compàs per mesurar la plagicefàlia i la braquiocefàlia, que és quan és pla per darrere. I així els pares tranquil·lament a casa, per no espantar-se sobretot, que això és una cosa que espanta molt, quan veus el nen té aquest tipus de cap... Sí, clar, espanta. Doncs pots mesurar, mira, el meu nen té 10 mil·límetres de deformitat i ho mires per internet i dius, vale, això és lleu. Molt bé, sé que es va fer aquells exercicis, s'ha de fer de manera estricta, perquè si no es passa, es torna a ser malament, que és el que ens va passar a nosaltres. Sí, que tu penses que ja està solucionat, però encara s'hauria de seguir... Exacte. Fins als 6 mesos s'ha d'anar molt de compte que no passi això. A partir dels 6 mesos el cap ja és més dur, ja ha crescut gran part del que ha de créixer durant la vida de la persona i ja és més difícil que passi. El teu fill quants mesos té ara? Ara té 14 mesos. Perfectament recuperat ja, eh? Sí. Aquesta recomanació, sobretot, aquesta campanya que esteu fent des de l'Hospital Sant Joan de Déu, i m'imagino que molts altres pediatres també, d'evitar que els nens estiguin moltes hores amb la panxa cap enlaire, diguem-ne. I sobretot els pares et donen en compte que sempre tenen tendència a posar-se cap a una banda. És a dir, agafa perquè li crida alguna cosa l'atenció, perquè potser el posen a dormir
i llavors la mare el té a l'esquerra, doncs el nano té tendència, com sent a la mare així, a girar-se cap a la mare, i després quan ja va amb el cotxet ja es gira cap a aquesta banda, i sempre, el que dius tu, la pressió sempre es va mantenint sobre la mateixa amb el mateix post, i per això es va deformant. I com els pares els veuen mai, com diu ell, i té molta raó, no els mirem quasi mai per dalt. Sempre els mirem de front. Nosaltres no som iguals d'una banda que d'una altra. I el nano no se'n dona compte que es va deformant. I la cara, inclús la cara es va deformant, és a dir, surt al front, en la foto no es notava tant, perquè hi ha nanos que tenen deformació només veure de front, i es veu que una banda és diferent de l'altra. Hi ha una pàgina web, no?, que em sembla que heu fet vosaltres per donar consells als pares. Sí, allà hi ha tota la informació que hem recopilat de molts estudis científics, d'experiències d'altres pares i la nostra pròpia, amb els consells de prevenció, tot el que s'ha de fer, tot el que s'ha de saber, perquè en el moment que nosaltres ho vam mirar no vam trobar una pàgina web específica que parlés, que ho expliqués tot. I nosaltres aquí parlem de la que és prevenció, parlem de les bandes correctores, parlem de l'osteopatia, que en certs casos també pot ajudar. És completa, i llavors aquí els pares poden anar, s'ho poden mirar i sobretot calmar-se i saber què és el que està passant realment, que no té cap problema greu, la major part de les vegades és estètic i es pot solucionar. Infocefalia.com. Moltes gràcies a tots dos per haver vingut. A veure si tenim sort i amb aquestes campanyes aconseguim que redueixi una mica aquesta problemàtica. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Anem a veure les imatges que ens han cridat l'atenció del dia d'avui.